El govern del Consell Comarcal del Pla de l'Estany ha tornat a quedar molt ajustat després de les eleccions municipals del passat diumenge. En total hi haurà 19 representants al plenari del Consell Comarcal i per distribuir els consellers es compten regidors i vots, que valen un terç als regidors i dos terços als vots. Tot sembla indicar, però, que caldrà negociar per veure qui es queda a la presidència del Consell Comarcal aquesta legislatura. El temps per negociar s'acabarà el mes de juliol, quan està previst que es faci el ple de Constitució de l'ENS. Tal i com va passar fa 4 anys enrere, Esquerra Republicana ha revalidat les alcaldies a 4 dels 11 municipis i ha sumat un total de 47 regidors a tota la comarca. Per la seva banda, Junts governarà a 5 poblacions i compta amb 46 regidors al Pla de l'Estany. Està encara a l'aire qui governa Fontcoberta i Serinyà, dues poblacions on des de fa més de 15 anys governa Esquerra Republicana, però que aquesta legislatura podrien perdre l'alcaldia si Junts pacta amb Més Fontcoberta a Fontcoberta i amb el PSC a Serinyà. Tot i superar el nombre de regidors, tal i com ja va passar en les eleccions de 2019, el nombre de vots d'Esquerra Republicana és inferior al de Junts, amb uns 400 vots menys. Amb el resultat a la comarca es repetirà la distribució de consellers comarcals de la legislatura anterior. Esquerra Republicana i Junts tindran 9 consellers comarcals cadascun i la CUP un. El PSC, tot i haver obtingut dos regidors, es queda sense representació.